Tinc 17 anys i vinc de l'Apel·les Mestres. Si vinc coses noves que no sé y conèixer gent. Tengo 15 años y vengo de Llobregat, que nos incluyen cosas buenas, aprendemos cosas diferentes. Bon dia i benvinguts a aquesta jornada formativa per a consellers escolars i també per a delegats de curs que fem aquí a Torre Barrina. Per nosaltres aquesta jornada és molt important i ho és perquè també pensem que la labor que feu vosaltres com a consellers i conselleres i com a delegats i delegats de classe és vital pel bon funcionament dels instituts, dels centres educatius de la nostra ciutat. Per això també, des de fa un temps, estem desenvolupant un programa als instituts de la ciutat. Hem començat per 8 i anirem aplicant-ho en la resta d'instituts, que és l'Entre Joves, que d'alguna manera és aquesta voluntat de tenir joves als instituts que dinamitzin, que facin d'interlocutors, que facin arribar les necessitats dels joves i que també facin arribar. Quant tenim